aquí al Papiol, anem a pujar al Puig Madrona, que és la torre aquesta que es veu aquí darrere meu. I bé, anem a començar la ruta, a veure què tal se'ns dona. Vinga, anem. Ara ens queda arribar fins a la del cim. Vinga, va, anem. Ja tenim un altre cim. Aquest és el Puig Madrona, està aquí al Papiol. Té una alçada de 341 metres. Molt xulo. Tenen les vistes de Barcelona, Montserrat... Molt bé, molt genial. Bé, quasi tot el camí va per pista i l'última pujada ha costat una miqueta perquè hem vingut com a través, però la veritat és que molt xulo. Apa, descansem 5 minutets i hem de baixar. Cim. És aquest que tinc aquí darrere, el Puig Madrona, de 341 metres. Ha sigut molt fàcil. Nosaltres l'última pujada l'hem complicat una mica perquè hem volgut pujar com a través i fer una mica el senglar. Però hi ha pista, totalment tot per pista, des d'aquí baix fins a dalt de tot, i la veritat és que molt bé, molt genial. I ja tenim un altre cim i molt bé, apa, anem a agafar el cotxe per anar cap a casa a dinar, que hi ha gana. Bye bye, fins al proper cim!